Ainhoa, conta'ns, quina serà l'agenda cultural d'este cap de setmana? Doncs, Gemma, hi ha una gran programació així per a tot el cap de setmana a la Pobla de Vallbona, perquè demà és oficialment el dia de Sant Sebastià, que és el patró d'esta localitat. I per este carrer que us mostrarà ara el meu company, passarà demà la romeria que portarà a Sant Sebastià fins a la seva ermita. Però no només anem a tindre això així a la Pobla de Vallbona, també durant esta vesprada hi ha una gran programació d'actes que s'han hagut d'ajornar una miqueta per aquestes inclemències meteorològiques. Però anem a tindre tant a la muixeranga d'Algemesí, del meu poble, que ve així a la Pobla de Vallbona, com també dansaors i albades. I a partir de demà, com ja us he comentat, pel matí hi ha una tradicional romeria a la que ve moltíssima gent de la Pobla de Vallbona, inclús de fora de la Pobla de Vallbona, que viuen fora, venen així eixe dia, perquè és un dia molt assenyalat així a esta localitat. I per les vesprades, tant dissabte com diumenge, tenim processons. I en totes les processons hi ha una cosa molt curiosa que es fa així a esta localitat, que és la figura dels tiradors. Els tiradors, que a una de les tiradores tenim així amb nosaltres. Per això estem en un balcó, perquè a la Pobla de Vallbona fan tirs a l'aire al pas del Sant, Carmen, i amb una escopeta. O sigui, és que el tema és este. Esta seria la forma en la que tirarien a l'aire amb eixa escopeta, que ja vegeu que és de grans dimensions. Però, Carmen, conta'ns, per què feu això? Bona vesprada. Doncs mira, així en la Pobla fem això perquè el nostre patró, com bé has dit, és Sant Sebastià, i Sant Sebastià era militar. Aleshores, la tradició era que els militars, al pas del Sant, disparaven. Després, la tradició començava a finals del segle XVII, principis del segle XVIII. I amb els anys, amb el pas dels anys, en compte de tirar ja els militars, han anat tirant els caçadors. Antigament, fins fa 12 anys, si no m'equivoques, tiraven foc real, munició real. Ara està tot molt més regulat i tirem en cartutxos de fogueo per a que no n'hi hagi ningú perill i això. I la veritat, l'Ajuntament ens proporciona els cartutxos i tot per a que aquesta tradició no es perga. Una tradició molt curiosa, perquè és que hi ha 37 tiradores que dispararan, m'han comentat, fins a 5.000 cartutxos este cap de setmana, no? Exactament, anem a disparar molt en honor al nostre patró, tenim moltes ganes i tradicionalment se tiren 3 cartutxos quan passa la guia en la processó, que és com un banderí roig. Després, a meitat, se tornen a tirar 3 tirs. I ja, quan està arribant el Sant, és quan ja és la trona. Disparem fins que el Sant acaba de passar per baix de nosaltres. O sigui, que serà un soroll. Sí, això recomana a tot el món, per favor, vindre a veure-ho, perquè no la aneu a trobar en un altre poble de tota Espanya que no siga este. Doncs ja ho sabeu, companys, que tot el món este cap de setmana així a visitar la Pobla de Vallbona per a esta festa tan curiosa, tan tradicional, i així us esperem. Ainhoa, jo vull llançar-te un repte. A veure, este cap de setmana esteu ahí celebrant la Pobla de Vallbona, les seues festes patronals. Clar, estem celebrant Sant Sebastià. Vaig a llançar-te el repte de que busques un home que es diga Sebastià i que, quan fem una altra connexió, ens presentes a l'elegit. Et sembla? Vinga, accepta el repte, Gemma. Molt bé, ahí et deixem. Tens mitja hora, Ainhoa. Mitja horeta, més o menys. Oído cocina. Adéu, Ainhoa, adéu, Ainhoa.